Honorable senyor conseller de Territori i Sostenibilitat, senyor Josep Rull, excel·lentíssims i magnífics rectors i vicerectors de les Universitats de Barcelona, Ramon Llull i de l'Ateneu Universitat de Sant Pacià, conseller de Transparència, Cultura i Esports del Govern de les Illes Balears, secretari general del Departament d'Empresa i Coneixement, director general de Cultura del Govern de les Illes Balears i director general d'Alimentació de la Generalitat de Catalunya, president del Consell Escolar de Catalunya, president del Gremi d'Editors de Catalunya, directora del Diari Ara, director de l'Institut d'Estudis Baleàrics, representants de la Diputació de Barcelona, alcaldes de Valls, de Sant Jaume de Llierca, de Cervera, representants de l'Ajuntament de Sabadell, vicepresidents, secretari general i membres de l'Institut, senyores i senyors, sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans en aquesta jornada de proclamació i lliurament dels Premis Sant Jordi. L'Institut d'Estudis Catalans és l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana. L'IEC és un centre de recerca en tots els àmbits del que anomenem catalanística i és la primera editorial científica en català del país. Tot això ens ho explica el vídeo que es projectarà a continuació.
La Diada de Sant Jordi és una doble festa per a l'Institut d'Estudis Catalans. D'una banda, dissabte celebrarem, com cal, la festivitat del patró de Catalunya, amb llibres i roses. L'Institut disposarà, de fet ja disposa avui, l'han pogut veure al claustre, de dues parades amb la producció editorial més recent de les seccions i les societats filials de l'Institut. L'una a la Rambla i l'altra en aquesta mateixa seu, la Casa Convalescència. Tindrem també el dissabte una jornada de portes obertes, de manera que aquesta casa podrà ser visitada lliurement i qui vulgui podrà gaudir del claustre, del jardí Mercè Rodoreda i de la capella barroca que hi ha a l'altre extrem d'aquesta mateixa sala Prat de la Riba. A més, en una de les sales es podrà veure el documental sobre l'Institut que acaben de visionar ara mateix. Aquesta casa de recerca i estudi acollirà i participarà com un dels tres organitzadors el quart Congrés Internacional sobre Innovació en la Formació del Professorat en un context global, com ho fa contínuament amb diferents activitats que tenen a veure amb la ciència, la cultura i el patrimoni i que conviuen amb altres activitats aquestes de l'Institut. El dia de Sant Jordi, el president de l'IEC podrà explicar als visitants de l'Institut quines activitats duem a terme en la recerca i la difusió de les ciències, les humanitats i la llengua catalana i que l'Institut pertany a la Unió Acadèmica Internacional des del 1923 i a l'ALEA, una federació d'acadèmies europees, des de fa un parell d'anys. Els convido a tots vostès a participar en aquestes jornades de portes obertes. L'altra festa la celebrem avui, amb la concessió dels Premis de l'Institut, els Premis Sant Jordi, que han arribat a la 85a edició. L'Institut d'Estudis Catalans convoca aquests premis des de fa molts més anys dels que indica el nombre d'edicions, amb l'objectiu de distingir obres i investigadors en tots els àmbits de la ciència i de la cultura catalanes. Els premis s'atorguen a persones i obres que destaquen per llur vàlua científica o acadèmica i que amb llur activitat i treball contribueixen a assolir els objectius de l'Institut, que és promoure l'alta investigació científica, principalment la de tots els elements de la cultura catalana, amb la doble finalitat de contribuir a la ciència universal i enfortir les bases de la identitat catalana. Els premis són atorgats pel mateix Institut, per cadascuna de les seves cinc seccions, per les fundacions i els centres de recerca de l'Institut i per les societats filials i delegacions. Aquestes darreres premien principalment estudiants. Endemés, altres institucions participen també en aquest cartell de premis amb el patrocini d'alguns d'ells o de borses d'estudi per tal d'estimular la realització de treballs de recerca en àmbits científics diversos. Vull esmentar especialment la Diputació de Barcelona, la Fundació La Caixa i la Fundació Joan Profitós. Cada any, l'Institut i les entitats col·laboradores esmercen una suma apreciable de diners per a dotar aquests premis i borses d'estudi, ja que entenem que és una magnífica inversió per a la recerca científica en general i en especial per a la creació i la difusió del llenguatge científic en català, perquè, llevat d'alguns casos puntuals, és en la nostra llengua que estan escrits els llibres, els treballs o els projectes de recerca que seran premiats. A l'Institut estem convençuts que el català és una llengua de ciència i de cultura com les altres i ho demostrem cada dia amb els nostres projectes de recerca, les nostres activitats acadèmiques, les nostres publicacions i, anualment, amb els Premis Sant Jordi. Els vull explicar breument una experiència recent d'aquesta mateixa setmana. He participat, junt amb representants d'una quarantena d'altres acadèmies, en l'Assemblea Anual de l'ALEA, la Federació d'Acadèmies Europees, que els he esmentat anteriorment, que s'ha desenvolupat a Viena. Parlant amb alguns acadèmics, austríacs i alemanys principalment, que tenien interès per saber què fa l'Institut, vaig destacar la importància de les nostres publicacions en totes les ciències i les humanitats en català. Els meus interlocutors es mostraven escèptics perquè en l'àmbit de les ciències experimentals i cada vegada més en les altres cal publicar en anglès. Em van dir que ells així ho feien, com ho fem també els investigadors catalans, és clar, i que les seves classes a la universitat també eren majorment en anglès. Els vaig preguntar quina proporció de termes en anglès feien servir en les classes, en les poques classes o conferències impartides en llengua alemanya. I em van confessar que entre un 10 i un 20%, perquè hi ha termes que no tenen equivalència en alemany. Quan els vaig pronosticar que aquesta era una manera ràpida de perdre l'alemany científic, que fa un i dos segles era la llengua de la ciència en moltes disciplines, primer es van sorprendre. No se'ls havia ocorregut. Després em van reconèixer que així era i que ho lamentaven, i van entendre que nosaltres maldéssim pel català. A l'Institut no volem perdre la llengua en cap de les àrees de les ciències i les humanitats i continuem treballant per enfortir-la i usar-la en tots els camps.
Vull donar la meva més sincera felicitació als premiats de l'edició d'enguany. Vostès són els veritables protagonistes d'aquesta festa de l'Institut d'Estudis Catalans. També els desitjo que el guardó que han guanyat avui sigui un més d'una llarga carrera d'èxits en l'especialitat que conreen. Molts dels estudiants i investigadors joves guardonats en edicions anteriors han esdevingut professors universitaris i investigadors de renom, i alguns d'ells han estat i són actualment membres de l'Institut. Els desitjo un futur tan brillant com el d'ells. Vull agrair també l'esforç que les societats filials, les fundacions i les seccions de l'Institut i les entitats col·laboradores han fet en aquesta època de crisi econòmica per a mantenir les dotacions dels premis i de les borses. I faig vots perquè en properes edicions les puguem millorar, així com augmentar el nombre de guardons. Faig extensiu el meu agraïment als 117 membres de les ponències que han triat els millors treballs i les millors propostes entre les rebudes. Així mateix, animo tant els premiats com els que no ho han estat a participar en la propera edició dels premis, de què els parlaré posteriorment. Ara demano al secretari general que faci la lectura dels premiats, als quals lliurarem els diplomes corresponents entre el conseller i jo mateix. Endavant. Gràcies, president. Amb permís, senyor conseller. L'Institut d'Estudis Catalans, en sessió plenària tinguda el 14 de març de 2016, a proposta de les diferents ponències, va acordar concedir els premis i les borses d'estudi següents. Premi Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans, amb el patrocini de la Diputació de Barcelona, a Mar Massanell i Massalles per l'obra Feia temps que no diva tants verbs, manteniment i transformació de paradigmes verbals en el català nord-occidental del tombant de segle. Premi de Medi Ambient de l'Institut d'Estudis Catalans a Enric Ballesteros Sagarra, biòleg i director del grup de recerca Benthic Ecosystem Functioning del Centre d'Estudis Avançats de Blanes del Consell Superior d'Investigacions Científiques, per l'ampli espectre dels seus interessos naturalístics, per les aportacions científiques i activitat divulgadora en el camp dels ecosistemes bentònics i els macròfits aquàtics, i per la tasca d'assessoria a diferents administracions en relació amb la preservació del patrimoni natural marí. Premis de les seccions de l'Institut d'Estudis Catalans. Premi IEC d'Història Contemporània Jaume Vicens i Vives a Jaume Enric Zamora Escala per els arxius i el conflicte polític en el segle XX, el cas dels arxius catalans 1931-1939. Premi d'Història de les Arts Josep Pijoan, a Esther Alzina Galofré, per la Societat Artística i Literària a Catalunya 1897-1935, exposicions, crítica i col·leccionisme d'art. Premi de Bioquímica o Ciències Fisiològiques August Pi i Sunyer a Pedro Pablo Medina Vico per paper dels microARN en la fisiopatologia del càncer. Recull el premi Medina Bel, Pietat Medina Bel.
Premi de Geologia Josep Bataller a Josep Sant Joan i Girbau per Els caròfits del límit Eocè-Oligocè de la Conca de l'Ebre. Premi de Matemàtiques Josep Teixidor a Joaquim Serra i Montolí per Equacions en derivades parcials, el·líptiques i parabòliques, regularitat per a equacions de difusió no locals i dos problemes isoperimètrics. Recull el premi Xavier Cabré. Premi de Filologia Lluís Nicolau d'Olver a Roger Canadell i Rossinyol per Josep Anselm Claver i l'escriptura, obra poètica i periodisme cultural, edició, índex i estudis. Premis dels centres i de les fundacions de l'Institut d'Estudis Catalans. Premi Ferran Sunyer i Balaguer, de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, a Vladimir Turaev i Alexis Viralitzier per Monoidal Categories and Topological Field Theory. Recull el premi Alexis Viralitzier, Vladimir Turaev no pot venir a recollir-lo. Premi Matemàtiques i Societat de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer a Maite Rius per l'article Matemàtics per tot arreu, publicat a Tendències de l'Avantguàrdia el dia 20 de maig del 2015. Premi Matemàtiques i Societat a l'Associació de Barcelona per l'ensenyament i l'aprenentatge de les matemàtiques per la sèrie de concursos de fotografia matemàtica que organitza des de l'any 2000 com a una eina per interessar els alumnes a aprofundir en les matemàtiques i saber-les relacionar amb aspectes diversos de la vida quotidiana. Recullen el premi Santi Vilches, Pilar Figueres, David Alonso i Paco Moreno. Premis de la Societat Filials i Delegacions de l'Institut d'Estudis Catalans. Premi Catalunya d'Urbanisme Manuel de Solà Morales. Jornet Llop Pastor SLP Arquitectes pel projecte Pla d'Orientació Urbanística Municipal de Valls. Recullen el premi Sebastià Jornet, Gabriel Jubete i Albert Batet, alcalde de Valls.
Premi Catalunya d'Urbanisme Manuel de Sola Morales, Accèssit. Territoris XLM pel projecte Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Sant Jaume de Llierca. Recullen el premi Mònica Beguer, Elia Hernando, Xavier Matilla i Jordi Cargol, alcalde de Sant Jaume. Premi Catalunya Territori Enric Lluch, Societat Catalana d'Ordenació del Territori. A l'Ajuntament de Sabadell pel projecte Estudi Previ del Pla Especial de Camins de Sabadell. Recull el premi Pere Vidal, autor del projecte. Premi Catalunya Territori Enric Lluch, Accèssit. A Ramon Royes i Guàrdia, paer en cap de la ciutat de Cervera, pel projecte Pla de Paisatge Cervera. Premis de les societats filials per a estudiants. Concurs de joves sociòlegs. A Maria Jerusalén Amador López per l'Església Evangèlica de Filadèlfia i la Dona Gitana, dones gitanes i cristianes que superen la desigualtat de gènere. Concurs de joves sociòlegs, Accèssit, a Alba López Pérez per les dones en el moviment obrer i els orígens de l'anarcosindicalisme a Catalunya, 1850-1910. Premi de l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació, Alicia Giró Bobet, pel anàlisi de les tendències actuals del mercat dels productes alimentaris. Premi de la Institució Catalana d'Estudis Agraris a Robert González Campistany per segrest del carboni en pedreres rehabilitades amb sòls adobats amb fangs de depuradora. Recull el premi Enric González Majos. Premi de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, Accèssit,
a Maria Escolà Ménez per Podem controlar l'emmatollament del paisatge pasturant vaques. Premi de la Societat Catalana de Biologia a Áurea Mora Solano per la longitud dels telòmers, un marcador de la qualitat de vida de l'envelliment, quina és la seva implicació en els trastorns mentals. Premi de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori a Benet Llauradó Auqué per paisatge i urbanisme als micropobles de Catalunya. No pot venir a recollir el premi i ha enviat una nota excusant-se perquè a darrera hora l'han intervingut per un apendicitis i ens ha enviat unes paraules que em permeto llegir. Agraeixo la consideració del meu treball per part de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori. Crec que aquesta és una oportunitat per reivindicar la importància del paisatge com a gran patrimoni col·lectiu. En aquest sentit, els micropobles i la pràctica d'un urbanisme sensible i respectuós amb els seus valors paisatgístics són vitals per la vertebració territorial del país. Des de l'Institut li desitgem èxit en els seus estudis i treballs i una prompta recuperació. Premi Eduard Valentí de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics a Anna Cortadelles i Atzaries per els designis de Zeus a la Ilíada. Aquest premi anterior era donat ex aequo, Anna Cortadelles i Atzaries. Premi Eduard Valentí de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics, també ex aequo, Carlos Prieto i Espinosa, pel lèxic dels oficis, càrrecs i funcions a la Catalunya al medieval a partir de la documentació llatina. Premi Eduard Valentí de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics, Accèssit, a Eloi Creus i Sabater per Llorenç Villalonga, Grècia i la raó, temes i figures del món grec en l'obra de Llorenç Villalonga. Premi Evarist Galois de la Societat Catalana de Matemàtiques a Xavier Fernández Real, Girona, per Regularity Theory for General Stable Operators Parabolic Equations. No podrà venir a recollir-lo. Premi Jordi Porta i Jué de la Societat Catalana de Física, a Daniel Gabriel Cortés per caracterització optoelectrònica del grafe sobre les diferents substrats a altes freqüències.
Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia a Marina Pujol Perdices per segregació residencial de la població estrangera en un nucli turístic, el cas de la Pineda. Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia, menció honorífica en aquest cas, a Sergi Pigrau i Miralles per Un paisatge invisible, el paisatge dels protestants a Barcelona 1850-1950. Premis amb altres institucions. Premi Rafael Patxot i Jubert, convocat per l'Institut i el Consell Assessor de la Masia Mariona amb el patrocini de la Diputació de Barcelona, a Maria Garganter i Llanés i Xavier Solà i Colomer per Santuaris, Ermites i Capelles a l'època del Barroc, segle XVI al XVIII, Geografia Sagrada de la Muntanya Catalana. Ajuts i bosses d'estudi. Ajut Fundació Mercè Rodoreda a Sergio Fernández Martínez per Terriblement poètic i terriblement negre, la construcció del gòtico rodoreriano en La mort i la primavera. Recull el premi, perdó, Carolina Fernández Albertus. Ajut Fundació Mercè Rodoreda a Meritxell Lafuente García per Malaltia i novel·la, Blai Bonet en la literatura de postguerra. Ajut Fundació Mercè Rodoreda a Amaranta Sbardella per Mercè Rodoreda, el mirall trencat de la traducció. Ajut Fundació Mercè Rodoreda a Maria Rosa Villanueva Puig per l'obra artística de Mercè Rodoreda entre l'imaginari pictòric i l'imaginari literari. Borsa d'estudi Ramon Delós Moner a Verònica Zaragoza Gómez per la literatura femenina del segle XVI-XVIII, catàleg d'autores i obres del domini lingüístic català. Borsa d'estudi Eusko Ikaskuntza
Institut d'Estudis Catalans, a Aurora Madaula i Jiménez per l'homologació del nacionalisme basc durant l'exili 1956-1976. Borsa d'Estudi Generalitat de Catalunya, a Fabrizio Alias, per l'activitat de Bernat Desclot com a lugarteniente del Maestro Racional i Maestro Racional de Cerdanya, 1333-1340. Borsa d'Estudi Generalitat de Catalunya a Martina del Popolo per les viles de Tàrrega i Vilagrassa durant la senyoria d'Isabel la Catòlica, publicació de documents inèdits. Borsa d'Estudi Generalitat de Catalunya a Miquel Àngela Di Giacomo per una anàlisi del cas del Museu d'Història de Catalunya en el marc europeu dels museus d'història, repertori bibliogràfic i examen de les best practices. Borsa d'Estudi Generalitat de Catalunya a Letizia Staccioli per estudi sobre la lògica del Gaziel de Ramon Llull. Borsa d'Estudi Països Catalans de les Illes Balears, a Elisabet Ripoll Gil, per Història de la migració exterior dels Països Catalans en el segle XXI. No podrà venir a recollir-ho. Borsa d'Estudi Països Catalans del País Valencià, a Adrià Martí i Badia, per La llengua catalana al País Valencià entre 1808 i 1906. Borsa d'Estudi Països Catalans de la Catalunya del Nord, a Adrià Casas Ibáñez per Els catalans del nord i del sud davant el conflicte successori espanyol 1702-1715, la divisió política definitiva. Borsa d'Estudis Països Catalans de la Franja, a Camil Semper Comte, per Conquesta i feudalització de la zona del Matarranya, segles XII-XIII. Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Roberto de la Cruz Moreno per Sensitivity Analysis of Multiscale Models of Tumor Growth.
Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Fàtima Etzahara Lembar-Kipper, òrbites periòdiques en sistemes diferencials via la teoria de la mitjana amb especial èmfasi en els sistemes hamiltonians. Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Francisco Viñado Lereu per el problema de l'acortamiento de curves associado a una densitat. No podrà venir a recollir-la. Bé, d'aquest 85è cartell es lliuren en altres actes els premis següents. El Premi del Centre Català de Nutrició de l'IEC, que es va lliurar el dia 15 de desembre de 2015 al mateix IEC. El Premi CCNIEC, Marc Viader, la innovació en productes alimentaris, atorgat a Ordesa Group. El Premi CCNIEC, a la millor iniciativa de la indústria alimentària en el camp de la millora de l'alimentació de la població, o l'educació alimentària, atorgat a la Fundació Eroski i al grup alimentari Guissona. I el Premi CCNIEC Ramon Turró, en reconeixement d'una trajectòria d'excel·lència en el camp de la nutrició, atorgat a Emili Ros Rahola. El Premi Catalunya d'Economia, que es va lliurar el dia 1 de desembre de 2015 al Palau Macaia, fou atorgat a Elisenda Pelusier per l'obra Podem, les claus de la viabilitat econòmica de la Catalunya independent. El Premi Catalunya del Nord, que serà lliurat el 30 d'abril de 2016 a Perpinyà durant la nit literària de Sant Jordi, on es farà públic el veredicte. I el Premi Joan Profitós d'assaig pedagògic, que es lliurarà el dia 11 de maig de 2016 a l'Institut d'Estudis Catalans, moment en què es donarà a conèixer l'obra guanyadora. D'aquest mateix cartell han restat deserts o no han estat adjudicats els premis i les borses següents. El Premi d'Endocrinologia Experimental Leandre Cervera, el Premi de Teoria Literària Josep Carné, el Premi de Geografia Lluís Soler i Sabarís, el Premi d'Economia Josep A. Vandellós, el Premi de la Fundació Mercè Rodoreda, el Premi Modest Reixac de la Societat Catalana de Sociolingüística, el Premi Catalunya de Sociologia, el Premi de la Societat Catalana de Química, el Premi de la Societat Catalana de Tecnologia, el Premi de la Societat Catalana de Terminologia, un Premi dels Amics de l'Art Romànic, el Premi Joan Palau Vera de Geografia, de la Societat Catalana de Geografia, i el Premi Torrents Ivern i la Borsa d'Estudi Abelard Fàbrega. Havent quedat deserts el Premi de la Teoria Literària Josep Carné i el Premi de Geografia Lluís Soler i Sabarís, l'Institut, en compliment de les bases que estableixen que pot destinar els imports dels premis que han restat deserts o no adjudicats a subvencionar un estudiós perquè prepari un treball sobre un tema semblant a l'anunciat, ha acordat destinar l'import del Premi de Teoria Literària Josep Carné a la preparació de recursos en línia relacionats amb la llengua catalana sota la direcció de Maria Teresa Cabré, membre de la societat de la secció filològica, i l'import del Premi de Geografia Lluís Soler i Sabarís a la preparació d'un estudi aprofundit del conjunt de treballs dedicats a Lluís Soler i Sabarís a càrrec d'Enric Mendizábal i Riera, Amada Soler Figueres i Liliana Soler Figueres sota la direcció de Joan Noguer i Oriol Nello, membres de la secció de Filosofia i Ciències Socials. I per acabar, em plau fer una menció especial dels articles més consultats en les tres revistes internacionals que les seccions publiquen en línia: el Contributions to Science, Catalan Historical Review i el Catalan Social Science Review. El Contributions to Science, l'article més visitat durant l'any 2015, evidentment, ha estat Mercantil Arithmetic and the Incunable Catalan Printing, suma de l'art d'aritmètica by Francesc Sant Climent 1482 de Joana Escobedo, amb 607 visites. De la Catalan Historical Review, l'article més visitat ha estat
el comerç català a la baixa edat mitjana de Maria Teresa Ferrer, amb 1.081 visites. I de la Catalan Social Sciences Review ha estat l'article On Effective Affinities, Pentecostalism and Immigration, The Case of Pentecostal African Churches in Catalonia, de Maria del Mar Griera, amb 231 visites. I amb això, senyor president, senyor conseller, la meva participació acaba. Moltes gràcies, senyor secretari. És costum que una de les persones premiades intervingui en nom de tots els guanyadors i ens dirigeixi unes paraules. Enguany sentirem la investigadora guanyadora del Premi Prat de la Riba. Demanaré a la senyora Mar Massanell que vingui al faristol. Gràcies. Il·lustríssim senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, honorable senyor Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssim senyor Joaquim Agulló, Jaume de Puig i Romà Escales, vicepresidents i secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, membres de les 5 seccions i de les 28 societats filials, companys guardonats, senyores i senyors. És per a mi un honor adreçar-los unes breus paraules en representació de tots els guardonats en aquesta edició dels Premis Sant Jordi corresponents al 85è cartell de Premis i de Borses d'Estudi de l'Institut d'Estudis Catalans. Com no podia ser d'altra manera, la meva intervenció s'ha d'obrir amb un agraïment en nom de tots els beneficiaris dels guardons i en el meu propi cap a la institució que avui ens acull i, en particular, cap als membres de les ponències que han assumit la feina de valoració dels treballs i dels projectes presentats. Vull deixar clar, tanmateix, que no és un agraïment retòric, sinó ben sincer. Els premis i les borses d'estudi que l'Institut d'Estudis Catalans lliura cada any pels vols de la festivitat del patró de Catalunya suposen alhora un reconeixement de la tasca de recerca duta a terme pels premiats i un estímul perquè continuem treballant. Reconeixement i estímul que sempre són benvinguts, però que adquireixen una més gran rellevància en una època com la que vivim, que és difícil per a molts ciutadans, entre els quals aquells que ens dediquem a la recerca. Quan molts joves investigadors han de marxar fora de Catalunya, sovint sense gaire perspectives de retorn per continuar la trajectòria científica iniciada a casa nostra, quan d'altres de no tan joves han de perpetuar-se en contractes precaris a les universitats del país, quan investigadors solvents es troben amb dificultats per mantenir el finançament de llurs projectes, quan passa tot això, és d'agrair ben sincerament que la nostra màxima institució acadèmica faci l'esforç sostingut d'atorgar anualment un ampli cartell de guardons que abracen tot el ventall de la recerca científica i humanística feta en la llengua del país i que constitueixen bombolles d'oxigen per als investigadors premiats. Els meus mots de gràcies, però, no s'acaben aquí. Darrere de qualsevol treball de recerca, a banda de l'esforç del mateix autor, s'hi amaguen les ensenyances i l'encoratjament transmesos per familiars, professors, companys i amics, sense els quals la tasca de generació de coneixement seria més àrdua i àduc impossible. Estic convençuda que tots els guardonats coincidiran amb mi en la justícia de retre homenatge en un acte com el d'avui a les persones del nostre entorn que han col·laborat a dur-nos fins aquí. Aprofitaré, doncs, l'oportunitat que m'ha estat donada d'adreçar-los unes paraules per transmetre el meu agraïment a tots els que em van ajudar a fer possible la recerca de la qual deriva el llibre que ha rebut el Premi Prat de la Riba 2016. Vulguin veure-hi representats, si els plau, els pares, les mares, els avis, els germans, els cònjuges, els fills, els professors, els directors de tesi, els companys, els col·laboradors i els amics de tots els guardonats en aquests Premis Sant Jordi 2016. En primer lloc, permetin-me incloure uns mots de record per a la meva germana, la Maria de l'Alba, a la memòria de la qual dedico el premi rebut. Vagi el meu reconeixement al meu pare, al poeta vilafranquí Antoni Massanell i Esclassans, que em va inculcar l'amor per la llengua i pel país i em va impulsar a recórrer els camins amb l'orella atenta a les paraules que sortien dels llavis de la gent de la terra. A la meva mare,
la mestra Juliana Messalles i Vilanova, arbequina orgullosa de les seves arrels, que em va transmetre la parla amb què m'adreço a tots vostès i va fer néixer en mi l'interès per estudiar-la i la passió per ensenyar-la. El meu marit, Daniel Casals i Martorell, també filòleg i enamorat com jo de la llengua catalana, de la història que l'ha conduïda a ser com és i a ser on és, i de la diversitat enriquidora que mostra dins de la innegable i necessària unitat. Els meus fills, la Núria, el Jordi, la Mercè i el Roger, que m'han donat l'oportunitat de continuar la cadena secular de transmissió de l'idioma i que confio que seran una baula més de les moltes que n'han de venir. També vull expressar el meu agraïment amb profund respecte, admiració i estima al meu director de tesi, al meu mestre, el doctor Joan Beny, per tot el que n'he après i per tot el que n'he rebut. A tots els companys de les tres universitats on he desenvolupat la meva carrera docent i investigadora, la Universitat de Barcelona, la Universitat Oberta de Catalunya i la Universitat Autònoma de Barcelona, gràcies als quals he tingut accés a un riquíssim mosaic de tarannàs personals i acadèmics que m'han ajudat a forjar-me un perfil propi. En particular, els col·legues i amics del grup de lexicografia i diacronia i del Centre de Lingüística Teòrica, ambdós de la Universitat Autònoma de Barcelona. El pare Josep Massot, sense la confiança i la generositat del qual no hauria estat possible la publicació d'aquest llibre ni de molts altres. Igualment, em complau regraciar els 312 informants que em van obrir les portes de casa seva, em van oferir una part del seu temps i es van brindar a compartir amb mi un dels patrimonis més importants i més personals de tot ésser humà, la parla pròpia. A tots ells els agraeixo la calidesa amb què van acollir-me i la bona disposició a col·laborar en la recerca de manera altruista i desinteressada, com han fet i fan molts compatriotes nostres amb una generositat lloable, malgrat l'esforç que calia esmerçar a respondre la llarga bateria de preguntes, la qual en una ocasió va mereixer un sonor «fer bé temps que no diva tants verbs», que em va plaure de reproduir com a títol del llibre que ara l'Institut d'Estudis Catalans m'ha fet l'honor de premiar. Acabo. En nom propi, en nom de tots els guardonats, en nom també de tots els familiars, professors, companys i amics que han col·laborat a fer possibles les recerques que avui han estat premiades, reitero de cor l'agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans per la iniciativa de convocar anualment aquest nodrit cartell de premis i de borses d'estudi, en el marc de l'impuls que, des de la seva fundació, la màxima institució acadèmica del nostre país fa de la recerca i, molt especialment, de la recerca en la llengua pròpia. Tots els premiats som conscients de l'esforç que suposa, sobretot en una època de crisi econòmica com l'actual, i treballarem amb entusiasme i amb compromís per retornar a la societat, a través de les nostres recerques presents i futures, el benefici del reconeixement rebut. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Massanell. Avui ens acompanya en aquesta mesa l'honorable conseller de Territori i Sostenibilitat, el senyor Josep Rull. La seva presència és adient per molts motius. En primer lloc, l'Institut s'honora el dia de la concessió dels Premis Sant Jordi amb la presència i la presidència d'una autoritat acadèmica o un membre del govern. A més, un dels àmbits de recerca de l'Institut és el territori dels Països Catalans, en tots els vessants, i des de fa temps treballem perquè les nostres activitats siguin sostenibles. També alguns dels premis que s'han atorgat avui han estat per la planificació i gestió del territori. I encara, en una altra faceta, en aquest cas meva, com a president del Consell de Producció de la Natura, tinc una dependència directa del seu departament. Abans de donar-li la paraula, perquè tanqui l'acte, voldria explicar-los que enguany hem canviat per a millorar la manera d'optar els premis de l'Institut. A més del cartell de premis del 2017, en paper, que vostès han trobat als seus seients, es podrà accedir digitalment a la convocatòria de tots els premis. Els anuncio que l'IEC convoca avui 45 premis i 7 modalitats de borses o ajuts.
De manera immediata, els interessats podran consultar les bases dels premis i a partir de l'11 de setembre podran accedir als formularis corresponents per a gestionar les sol·licituds en línia. Els convido, doncs, a fer-ho i a retrobar-nos d'aquí un any en la Diada de Sant Jordi a lliurar els nous guardons del 86è cartell de premis de l'IEC. Finalment, vull agrair la presència de tots vostès avui aquí i recordar-los que, en acabar l'acte, són convidats a una copa de cava al claustre. Conseller, tens la paraula. Moltíssimes gràcies, il·lustríssim Joan Domènech Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, honorable consellera de Cultura del Govern Balear, membres de l'Institut d'Estudis Catalans de totes les seccions, alcaldes que són presents aquí, autoritats, senyores i senyors, i sobretot el més rellevant, i perdonin, i els rectors de les universitats, magnífics rectors de les universitats. Com comentava, el més rellevant, que són els premiats en aquest premi que honora el país i prestigia la cultura, la llengua, la ciència feta a Catalunya pensant des de Catalunya, amb aquesta mentalitat d'estat. Li comentaven al president de l'Institut d'Estudis Catalans en pujar aquestes escales, venir aquí és realment impressionant. I venir en aquesta sala Prat de la Riba encara fa que aquest sentiment de pressió i d'orgull sigui superior. Aquest és un país que ha tingut la capacitat de progressar malgrat totes les dificultats, malgrat totes les vicissituds, perquè hi ha hagut gent, homes i dones, que han estat capaços de pensar en gran, de pensar en majúscules malgrat la dificultat de molts moments de la història del nostre país. I Prat de la Riba i la seva generació, aquelles grans persones que van liderar la Mancomunitat Catalana, van tenir la capacitat, la Mancomunitat de Catalunya van tenir la capacitat de pensar en gran. S'és estat, s'és nació, si es pensa en estat i es pensa en nació. Ara la nostra generació el que ens correspon és de culminar aquella vocació, aquella voluntat de donar cos d'estat amb una ànima que ja existeix, que és l'ànima de la nació. I la nació es conrea a través de tots aquests elements que fan que avui, com fa 10 anys, com fa un segle, aquest és un país extraordinàriament viu. La potència dels treballs que avui han estat reconeguts i han estat premiats en totes les matèries, en totes les facetes, potser són el pols més evident, el termòmetre més evident d'un país que és extraordinàriament viu. Nosaltres estem en condicions de, des del talent, des del coneixement, des del saber, ser una gran nació que tingui capacitat d'oferir oportunitats a la seva gent i ser una gran nació que entengui que podem donar una contribució extraordinària en el conjunt del món. Hi ha una dada, l'altre dia vaig tenir, ara fa força mesos, la possibilitat d'anar en el Parc Científic i Tecnològic d'aquí, de Barcelona. Els convido que, si algun dia estan decaiguts d'ànim, sempre explico, hi ha dos llocs o tres llocs per poder anar, a qualsevol parc natural de Catalunya. Si algun dia tenen aquell sentiment d'abatiment espiritual o moral, vagin a un parc natural del nostre país. O vagin al port de Barcelona o al port de Tarragona, que hi passen coses extraordinàries des d'un punt de vista d'entendre que som un país obert i un país amb una capacitat extraordinària de generar prosperitat i d'influir, en aquest cas en termes comercials, en el conjunt del món. O vagin al Parc Científic i Tecnològic de Barcelona, per exemple. Allà vaig tenir la possibilitat d'intercanviar alguns parers, algunes opinions, i em donaven les següents dades, vinculades a la potència que Catalunya té com a potència a l'hora de crear coneixement científic. I m'ho expressaven en els següents termes. Consell Europeu de Recerca Científica, cada X temps dona unes beques valorades a l'entorn de 3 milions d'euros. Per tant, es bequen aquells projectes que són els projectes més excel·lents, aquells projectes més sòlids.
Hi ha una classificació, en aquest cas el Consell Europeu de Recerca Científica va més enllà de la Unió Europea, però dins la Unió Europea, si la mitjana són 7,9 beques per cada milió d'habitants, el primer país de la Unió Europea és Holanda, i Holanda rep 25,1 beques per cada milió d'habitants. Mitjana 7,9, Holanda 25,1. En segona posició s'hi situa Catalunya, 20,4 beques per cada milió d'habitants. L'Estat espanyol, sense Catalunya, se situa a 3,2. Aquestes són les magnituds. I per tant, quan parlem del futur del país, és un país que té la capacitat, la nostra nació, té la capacitat de pensar amb mentalitat de nació, i des d'aquesta perspectiva la llengua és essencial, és fonamental, és bàsica. El que deia el president Joan Domènec Ros anava en aquesta línia. Nosaltres hem de ser capaços d'emprar, dignificar la nostra llengua a l'hora de concebre aquest coneixement científic, per tant, una llengua, una cultura, una visió del món, però aquesta capacitat de coneixement científic, aquesta capacitat de crear coses noves en benefici de la gent i en benefici de la prosperitat. I tot allò que ha estat reconegut avui va en aquesta línia concreta des de les diverses matèries, des dels diversos àmbits, a donar musculatura, a dignificar allò que fem, però sobretot amb aquesta vocació de, en termes morals i en termes materials, nosaltres ser una nació, i utilitzo aquest intangible, una nació que sigui digna perquè dona prosperitat a la seva gent i que és digna perquè no es tanca en ella mateixa, sinó que és capaç d'obrir-se des d'aquest sentiment d'orgull, de pertinença, però és capacitat d'obrir-se i d'acollir a la gent que ve de fora. Aquest és el gran miracle constant, quotidià, que en diem Catalunya, en aquest context més ampli dels països catalans. I avui, en aquest acte, en aquest acte tan solemne i tan potent dels Premis Sant Jordi, el que fem és justament dient això, que som un país amb gent sòlida i un país que, no per dimensió, però sí per vocació, vol ser com somiaven, com s'imaginaven aquella gent a l'entorn d'Enric Prat de la Riba, vol ser una gran nació del món, per la seva qualitat, per la qualitat de la seva gent i per la qualitat del seu benestar col·lectiu, material i espiritual. Moltíssimes gràcies en nom del Govern de Catalunya i una altra vegada enhorabona a tots els guardonats i guardonades. Moltíssimes gràcies.